Impulsar i consolidar el comerç de proximitat del barri. Aquest és el principal eix de treball de l'Associació de Veïns Horts de Miró, que va renovar la seva junta ara fa 4 mesos i està buscant noves vies de treball i iniciatives. La darrera, la creació d'una targeta de fidelització pels veïns que es podrà utilitzar als comerços del barri. La idea és que, com a primer recurs, pensin els establiments del barri i si fa falta, si no hi ha la necessitat que té, que vagi al centre. El que vam pensar és crear unes targetes per fidelitzar els clients dintre el barri. Llavors, cada establiment el que farà és algun descompte, alguna gracieta pel client que hi vagi, un detallet o alguna cosa així, els que vulguin participar per fomentar això, no? El comerç de proximitat. Aquest nou carnet personal suposaria un al·licient pels veïns d'Horts de Miró per comprar sota casa en lloc d'anar fins al centre de la ciutat o als comerços d'altres barris. I també serviria per informar els possibles emprenedors sobre els tipus de comerç que ja s'estan oferint al barri i les mancances que hi ha. Tot i que la iniciativa encara està en fase de creació i s'està buscant la participació dels comerciants, els establiments veuen la proposta amb bons ulls, tot i que una mica arriscada. Home, jo trobo que està molt bé, que és una manera de que la gent del barri sàpiga que estem aquí i uns avantatges per ells, i bueno, està molt bé. Trobo que va més al centre, perquè no coneixen molt bé el que és el barri i pensen que no trobaran les coses que hi ha al centre aquí al barri i estem preparats per donar-li aquest servei també. Jo crec que és una iniciativa molt bona, és una mica arriscada, perquè aquí no hem tingut associació de comerciants o de veïns, i és una proposta molt, molt, molt forta, molt potent, i espero que funcioni, que la gent li agradi. És un barri que hi viu força gent, que jo crec que els agrada comprar el petit comerç, però encara així ens costa molt d'alçar la persiana cada dia. És dur i complicat. A banda de la targeta, des de l'associació es vol donar a conèixer el comerç del barri amb altres activitats, com el sorteig de 3 paneres amb productes del barri a la 4a Fira de l'Hort d'aquest dissabte o una gincama pels establiments comercials el proper 7 de setembre.